El conseller dissent i model econòmic, Vicent Soler, ha manifestat que és necessari posar damunt de la taula tots els recursos públics, també els de l'Estat, a l'hora de dissenyar un nou model de finançament autonòmic. Soler ha realitzat aquestes declaracions durant la seva intervenció en la conferència Col·loqui el finançament públic a debat, models que ha tingut lloc en el marc del certamen Forinvest. No se trata de confrontar. Nosaltres amb, el recolzament de, de l'equip d'experts liderats per Capo, Paco Pérez, no volen confrontacions, però hem d'alçar la veu. Hem de, deixar, hem de deixar de ser invisibles els valencians. Som 5 milions de ciutadans, 5 milions de ciutadans, més que els finlandesos, més que els noruecs, més que els irlandesos, i no pintem fava. El conseller ha explicat que la Generalitat destina quasi la totalitat dels ingressos que transfereix l'Estat a l'atenció sanitària i educativa, de manera que resta un estret marge per dur a terme altres polítiques que també són molt necessàries com les relatives a l'impuls del canvi de model productiu. A més, durant la seva intervenció, Soler també s'ha referit al corredor mediterrani i ha assenyalat que a un informe de l'any 1962 ja s'especificava que aquesta infraestructura resultaba la mesa prioritaria.